El lloc on pots portar el teu joguet és en la Fira Expo Entreteniment, que estarà ubicada en el local social del carrer Sant Felip els dies 26, 27 i 28 de desembre en horari de 11 a 2 de migdia i de 4 i mitja a 8 de la vespre.